relació de Barcelona i l'aigua, la relació entre la ciutadania i l'aigua, doncs, al llarg de la història ha tingut moments de gran transcendència i segurament actualment estem vivint un dels més decisius. La ciutadania ha decidit fer un pas endavant i ha decidit voler definir com volem que sigui aquesta gestió de l'aigua, com volem que sigui la relació entre l'Ajuntament, la ciutadania i el prestador del servei. Dintre d'aquesta voluntat de governar des de la ciutat l'abastament d'aigua, doncs una de les iniciatives que ha pres l'Ajuntament és organitzar el Memorial de l'Aigua. S'han repassat aspectes molt diversos, alguns de caràcter internacional i de caràcter general, com és doncs, l'expressió del dret a l'aigua i com s'està doncs, treballant en diferents llocs del món respecte a aquesta qüestió. S'han fet altres intervencions més orientades a repassar la mateixa història de l'abastament d'aigua a la ciutat. Jo crec que el retorn a mirar-nos més atentament aquests recursos tradicionals, les formes de gestió tradicionals d'aquests recursos hídrics i, per la mateixa raó, doncs, aquesta mirada sobre un patrimoni que està desapareixent i que hem menys tingut, jo crec que és una aportació important del Memorial de l'Aigua. No? Aquesta recuperació, on s'ha iniciat realment, és en els barris, o sigui, en els pobles del Pla, que ara avui són barris de Barcelona, on aquesta presència del patrimoni, d'aquesta aigua a quilòmetres zero, aquesta aigua de proximitat, era molt més present i també on hi ha molts més vestigis. No? M'ha interessat molt venir a les xerrades que s'han fet sobre el Memorial de l'Aigua, perquè entenc que han tocat els punts més rellevants de tot el que significa el sector i d'algunes de les preguntes que moltes de les persones es fan. Molt interessant perquè és una manera de fer cultura popular, perquè ja està a l'accés de tothom, despertant la curiositat i aprendre coses, que es facin coses que la gent hi pugui participar, que siguin amenes i que alhora tinguin un toc cultural, és molt important. I el Memorial de l'Aigua doncs, ha pretès una actualització conceptual i des del punt de vista de molts temes per, diguem-ne, doncs, fer una reflexió que preparés a la ciutat per al govern, per al millor govern de l'aigua de cara al futur.